En el marc de la Setmana Europea de l'Energia Sostenible, Diputació de Girona ha elaborat aquesta píndola informativa sobre la factura de la llum. La factura de la llum, com sabeu, té diverses parts. L'objectiu d'aquesta píndola és poder explicar el que hi ha en el resum de la factura per veure si podem assolir algun canvi d'hàbits, podem fer alguna modificació per poder pagar menys o, si més no, per entendre-la i veure si necessitem fer un canvi, com l'hem de fer. Aquí teniu una imatge tipus del que és una factura i veieu que bueno, hi ha el logotip de l'empresa, no?, en funció de la comercialitzadora que teniu. Hi ha un espai, l'anomenat resum de la factura, que en aquí es detallarà el que anirem veient al llarg d'aquesta píndola informativa. D'una banda, la potència contractada, de l'altra, l'energia consumida, temes de descompte de bo social, impost de l'electricitat, lloguer de comptador, IVA, no? Tots aquests conceptes són els que al llarg d'aquesta píndola explicarem. Després, a totes les factures hi ha un espai que són les dades del contracte, no?, que allà ens diuen quin tipus de contracte tenim, no?, el nom de la nostra tarifa, no?, si, llavors, en funció de si estem en mercat regulat o en mercat lliure, tindrà un nom diferent. Si estem en mercat regulat, veurem que hi posa PVPC. Si estem en mercat lliure, el nom que la nostra comercialitzadora hi doni. La potència que tenim contractada en el període punta, en el període vall, dades més concretes del que és el nostre contracte. També tenim un apartat, més avall, sobre la informació del nostre consum elèctric, de l'evolució del nostre consum, no? En l'últim any, per mesos, veiem un gràfic on es veu si hem consumit més o menys, no? I podem veure una mica quines són les nostres tendències respecte al nostre consum mig. Per últim, també hi ha una part sobre com es reparteix l'import a la nostra factura, no? Hi ha una part que va per pagar els costos regulats, hi ha una part que són els impostos, hi ha una part que va pels costos de producció i electricitat, i d'això ens informen. I després, si continuem més endavant en la factura, sí que ja a les següents pàgines ens donen més detall i més informació. Però aquest seria com la part de resum i la part com bàsica que tenen totes les factures. La potència contractada és la quantitat d'energia màxima que es pot utilitzar per connectar els aparells elèctrics que tenim a casa en un moment determinat. Actualment, podem tenir contractades dues potències. El que s'anomena P1, que és la potència en període punta, que el període punta serien de les 8 del dematí fins a la mitjanit, i la P2, que seria la potència en període vall, que seria des de la mitjanit fins a les 8 del matí. I, a més, tot el dia, o sigui, les 24 hores, de dissabte, diumenge i els festius nacionals. El fet de tenir una P1 i una P2 amb uns horaris concrets és perquè aquests dos valors poden ser diferents segons les nostres necessitats. O sigui, abans nosaltres teníem només una potència contractada per tot el dia, però ara podem tenir a la nit, per exemple, una potència més elevada o més baixa segons els interessi. Més elevada si, per exemple, necessitem carregar el vehicle elèctric, o més baixa si preveiem que el consum en aquestes zones serà més baix. Amb això cal anar molt en compte perquè la P2 no només és en el període de nit, diguéssim, de mitjanit fins a les 8 del matí, sinó, com us he comentat, és també dissabte, diumenge i festius. Llavors, la recomanació és mantenir aquests dos valors iguals. No, a no ser que necessitem tenir una P2 més alta, que llavors està bé pujar-la, baixar-la no té molt sentit, encara que no tinguem tant consum com en horari de P1, perquè el cost que es paga per la P2 és molt baix i llavors ens trobaríem que si la baixem més del compte, dissabte i diumenge, potser amb una hora de més ús durant el dia, no tindríem la potència que necessitem, d'acord? Per tant, com a recomanació important, P1 i P2, mantenir-los en el mateix valor, a no ser que la P2 la vulguem tenir més elevada per algun motiu concret. Llavors, clar, sabem quina potència tenim? La potència que tenim contractada és realment la que necessitem? Com ho podem saber? Doncs accedint a les dades del nostre comptador. Tots nosaltres tenim un comptador digital que, en funció de la distribuïdora que tenim, hi podem accedir per una web o per una altra.
En aquí teniu la web per accedir a Endesa Distribución, en el cas que la vostra distribuïdora sigui Endesa, i teniu una web genèrica, que és DataDIS, en el cas que la vostra comercialitzadora no sigui Endesa. D'acord? Llavors, en aquestes webs el que heu de fer és registrar-vos donant les dades a la informació del vostre comptador, no? La vostra CUPS, el número i lletres que identifiquen el vostre comptador i les vostres dades, les dades del nom de la persona que va a la factura. Us registreu en aquesta web i llavors podeu accedir no només a la potència, sinó també podeu accedir al consum que heu tingut. Si ahir vau consumir 10 kW, 12, o el mes passat en vau consumir 300, no? Això ho podeu veure, l'evolució del vostre consum, però també podeu veure quina és la potència màxima que vosaltres, bueno, que ha registrat el vostre comptador. Llavors, en aquest cas, en la imatge, veieu que això és un habitatge que té contractada una potència de 5, tant a la P1 com a la P2, i el valor màxim que ha tingut l'últim any ha estat de 3,4. D'acord? Fixeu-vos, el mes de novembre del 2022, la potència màxima demandada, que és la columna blava més alta, va ser de 3,4. Clar, la recomanació per aquest habitatge seria baixar aquesta potència perquè està pagant un quilowatt i mig més, no?, del que realment està necessitant durant un any seguit, no? Per tant, la recomanació per aquest habitatge seria baixar-la. Veieu? Aquí us hem marcat en vermell doncs, quina és la potència superior doncs, que ha tingut. Llavors, què ens costa baixar la potència? Què ens costa? Doncs baixar de la potència que nosaltres actualment tenim contractada a qualsevol valor de potència que necessitem, en aquest cas, en aquest habitatge, se li podria recomanar un 3,5, no? O se li podria recomanar un 3,6, un 3,4, no? Podem posar el valor que nosaltres vulguem, li costaria 10,94 euros, o sigui, gairebé 11 euros, comptant l'IVA, no?, que ens aplicarien per aquest canvi. I amb aquests 11 euros, la persona podria baixar el valor de potència que li estimi. Amb això, clar, aquí ja podem tenir un estalvi si realment nosaltres necessitem baixar aquesta potència, d'acord? Què passa si el que necessitem no és baixar-la, sinó que és pujar-la, perquè constantment doncs, ens està saltant la llum, no?, perquè tenim contractat menys del que necessitem? Doncs aquests 11 euros de gestió s'han de pagar igualment, però, a més, per cada quilowatt que es pugi, s'han de pagar com uns impostos, bueno, un valor al que és la distribuïdora, que són aquests 44,86 euros. En el cas que nosaltres hàgim fet una baixada de potència i ens hàgim passat, hàgim baixat més del compte i veiem que necessitem tornar-la a pujar, si ho fem dins dels 3 anys següents a l'haver-la baixat, en comptes de cobrar-nos aquests 44,86, ens cobraran 23,84. D'acord? Aquests vindrien a ser els imports que actualment es paguen per el fet de pujar i baixar. Per tant, un import fix de 11 euros per gestió, tant si puges com si baixes, i a més, quan puges, un valor extra, que vindrà a ser més o menys en funció de si prèviament has baixat o no has baixat la potència. D'acord? Aquests imports es paguen a la factura, per tant, es paguen a la comercialitzadora, però qui els cobra és la distribuïdora. Llavors, aquí volia fer un incís en quina és la diferència entre el que és la comercialitzadora i la distribuïdora, perquè a la factura hi ha informació de totes dues, d'acord? Amb qui nosaltres tenim la relació contractual és la comercialitzadora, d'acord? És l'empresa comercialitzadora. La distribuïdora qui és? La distribuïdora és la propietària de tota la xarxa, diguéssim, del que és la xarxa de mitja i baixa tensió que ens arriba a casa, no? De tot el cablejat, de tots les torres, no? de mitja i baixa tensió, d'acord? Això és la distribuïdora. La majoria de municipis, la distribuïdora principal és Endesa, d'acord? Endesa Distribución. Però hi ha municipis que en tenen un altre, doncs perquè el cablejat doncs el va fer una altra empresa, d'acord? Llavors, en la nostra factura és important que si nosaltres tenim... En la nostra factura veureu que hi ha el contacte tant de la distribuïdora com de la comercialitzadora, perquè si tenim un problema amb el contracte és la comercialitzadora que ens ho solucionarà, però si, per exemple, hi ha un tall de llum o el que sigui, qui n'és responsable és la distribuïdora. També paguem per l'energia consumida.
L'energia consumida són pròpiament doncs, els quilowatts-hora que nosaltres hem gastat per fer anar doncs, els aparells elèctrics que tenim, ja siguin electrodomèstics, els ullums, la climatització, si funciona amb electricitat, d'acord? I varia, aquesta energia consumida varia en funció del temps d'ús, no? De que nosaltres doncs, utilitzem més o menys temps un aparell, i varia també segons la potència d'aquest aparell. Per què? Perquè no consumeix més, ai, no consumeix igual una torradora de 1.200 watts que una torradora de 1.500 watts, no? O no consumeix igual una torradora de 1.500 watts o una nevera, no? Que té una potència d'uns 150. Llavors, en funció del temps que nosaltres utilitzem l'aparell i en funció de la potència d'aquest, doncs consumirem més o consumirem menys. Hi ha una diversitat de preus segons si nosaltres estem en mercat regulat o estem en mercat lliure. Quan estem en mercat regulat, el preu varia cada dia i cada hora. Com ho podem saber si estem en mercat regulat? Doncs si el nostre tipus de contracte és el PVPC, és que estem en mercat regulat. Si nosaltres, el nom del nostre contracte és una tarifa, no? Qualsevol, que no és el PVPC, és que estem en mercat lliure i, per tant, tenim un acord amb la comercialitzadora d'un preu als quilowatts. Com que el mercat regulat, el preu varia cada dia i cada hora, la gent que està en mercat regulat té uns trams horaris en els que l'electricitat varia de preu, també. Pot variar de preu doncs, des de les 12 del migdia fins a les 8 del matí. Després hi ha uns períodes, no? On, bueno, el que seria període punta, pla i vall, el que us he dit ara és el període vall, que vindria a ser des de mitjanit fins a les 8 i tots els caps de setmana, d'acord? Després hi ha un període pla, que és de les 8 a les 10 del matí, de les 2 a les 5 de la tarda i de les 10 a les 12 de la nit, que l'electricitat és un xic més cara que en període vall, i després hi ha un període punta on és molt i molt cara, d'acord? Bueno, on és més cara, diguéssim. Molt cara serà en funció del preu que s'hagi acordat, no? Però és més cara que els altres dos períodes, que és de les 10 del matí fins a les 2 i de les 6 de la tarda a les 10 de la nit, d'acord? Això és important saber si nosaltres, l'acord que nosaltres tenim amb la nostra companyia, és aquests horaris o tenim un preu fixe que, independentment de l'hora que consumim, és el mateix preu, d'acord? Què ens interessarà més? Tenir un preu fixe per tot el dia o tenir aquests trams horaris? O formar part del mercat regulat i que el preu ens variï cada dia i cada hora en funció del mercat elèctric? Doncs això, depenent de l'hora en què nosaltres consumim i dels preus, tant que hi ha en mercat regulat com en mercat lliure, ens interessarà més una cosa o una altra, d'acord? Ara, quan el preu en el mercat regulat va estar tan car, era bo tenir un acord amb una comercialitzadora, d'acord? Però quan el preu al mercat regulat està estandarditzat, sol sortir més a compte estar en mercat regulat. A més, també paguem per als impostos. Amb els impostos n'hi ha dos en la factura de la llum. Un és l'impost especial sobre l'electricitat, que és un 5,1% de la suma de l'import de la potència contractada i l'import de l'energia consumida. D'acord? Això, per llei, és aquest valor. Què passa? Que estem en una situació d'excepcionalitat i ara mateix, ja fa més d'un any i fins a finals de 2023, que està estipulat, aquest impost, en comptes d'aplicar-se un 5,1%, s'aplica un 0,5. Per tant, la nostra factura s'aprima una mica. L'IVA també és del 21% per llei en la factura de la llum, però també degut a la situació d'excepcionalitat, no?, que es va produir ja a partir de finals del 2021, en comptes d'aplicar-se un 21% a la suma de l'import de potència contractada, l'import d'energia consumida, l'import elèctric i altres imports que pugui haver-hi a la factura, o sigui, en el total, diguéssim, en comptes d'un 21%, fins a 31 de desembre de 2023, s'estarà aplicant un 5%. Per últim, hi ha altres conceptes, o sigui, a part de la potència contractada, a part de l'energia consumida i dels impostos, no?, que són uns valors fixes que tenim a la factura, hi ha altres conceptes, d'acord, que també són fixes actualment. Per una banda, hi ha el lloguer del comptador,
no? Tots normalment tenim el comptador digital que el tenim llogat a la companyia distribuïdora i, per tant, li paguem uns 80 cèntims al mes per lloguer d'aquest comptador. I això sempre ens apareix en la factura. A més, tota la gent que paguem factura de la llum, d'acord, hi ha una part, en concret, uns 14 euros per cada any, no? Uns 14 euros a l'any per cada comptador, diguéssim, que els paguem distribuïts al llarg de tot l'any en les 12 factures per finançar el bo social, no? Per finançar, doncs, tots els descomptes, diguéssim, que tenen les persones vulnerables. I això es paga entre tots. I després, un altre, i amb això acabem, l'últim concepte que hi ha ara actualment en la factura de la llum, però que això també és variable i que ara hi és, però fa un parell d'anys no hi era i es preveu que a partir del 2024 tampoc hi sigui, és el mecanisme d'ajut pel límit del preu del gas. Que això té un cost variable segons el mercat elèctric i és un mecanisme que va posar el govern espanyol per intentar que l'augment del preu del gas no afectés en el mercat elèctric. D'acord? Per tant, fins aquí tot el que serien els conceptes més bàsics del que hi ha a la factura de la llum i sobre els que podem intentar modificar o fer-hi alguna cosa per poder ajustar el que paguem cada mes si ens convé. Moltes gràcies.